No sé si alguna vegada heu tenit la sort de veure un escull de coral, però bàsicament són ecosistemes plens de diversitat. Perquè us feu una idea, si els esculls de coral formen la superfície, no sé, crec que és el 0,1% de l'oceà, però tenen de diversitat el 25% de totes les espècies marines. O sigui, és una... Uf. I bueno, per aquí tenim totes les espècies que hi viuen, els coralls, les anèmones, els peixets, crustacis, bueno, hi ha una mica de tot, ¿vale? I per què són tan importants? Perquè com que es concentra la major diversitat d'espècies, doncs són un gran reservori natural. Potser quan us dic coralls, el més normal és que penseu en això, no? Són una espècie, sabem que són animals, però sembla que no es mouen, però bueno, estan vius, no estan vius, però en realitat això no és un corall en si, no és un animal, sinó que és l'esquelet calcari que van formant els coralls mentre creixen. I en realitat el que són pròpiament els coralls animals tenen aquesta pinta. Són el que es diuen pòlips, ¿vale? Que anirien formant aquest esquelet conforme van creixent i tal. Després, quan moren, el poden abandonar i altres pòlips hi poden viure i així es van estenent els esquelets, diguem, però bueno. I bueno, que sapigueu que tots els pòlips que viuen al mateix corall pues, són genèticament iguals. I bueno, sí, són bàsicament són saquets amb boca i tentacles, ¿vale? I el que és interessant és que tenen el que es diuen les zooxantel·les que viuen dins dels coralls, ¿vale? Són les zooxantel·les. Són microalgues, microorganismes que el que fan és fer la fotosíntesi i proporcionar pigment, aliment als coralls amb els nutrients que obtenen de la fotosíntesi i els coralls pues, els hi donen protecció. Hi ha una relació de simbiosi que és molt interessant en biologia. Què és el que està passant? Que els coralls solen ser de colors taronges, marrons, gràcies a les zooxantel·les, que són els pigments que tenen per fer la fotosíntesi, ¿vale? Però el que ens estem trobant cada vegada més és això, que els coralls es tornen blancs. Per què? Perquè les zooxantel·les s'estan morint directament. ¿Vale? Per què? Bueno, per la pesca, la contaminació de l'aigua, els microplàstics, l'augment de la temperatura i una sèrie de factors que fan pues, que es morin les pobres. Què passa? Que si moren les zooxantel·les, pues, els coralls poden viure perquè, bueno, limitadament perquè també mengen plàncton, surten a la nit amb les boques aquestes a menjar-se el plàncton, ¿vale? Però sense la fotosíntesi tenen molts menys nutrients i al final s'acaben morint. Què passa? Que si no hi ha coralls també es perd el 25% de la diversitat de l'oceà, o sigui, és una passada la pèrdua. Hi ha moltes entitats, fundacions, centres de recerca investigant com podem ajudar els coralls perquè el dia que morin tots els coralls serà un desastre. I què s'ha vist? Pues que amb altres microorganismes es poden salvar. ¿Vale? Com funciona exactament això? Sabeu que heu sentit parlar de la microbiota, no? Que són aquests microorganismes que tenim al cos, nosaltres, els animals, les plantes i tots els éssers vius. ¿Vale? És que els microorganismes són molt importants. Jo soc una passada, però és veritat. Total, que s'ha vist que hi ha certs microorganismes que poden ajudar a que l'efecte que té l'escalfament global, per exemple, sobre els coralls, sigui menys lesiu. ¿Vale? Llavors, s'està estudiant quin tipus de microorganisme poden ajudar a que tot vagi millor o menys lent, almenys. Llavors, hi ha dues maneres de trobar aquests microorganismes. ¿Vale? Per un costat, podem directament agafar tota la microbiota del corall, estudiar-la i mirar al laboratori a veure tu tens pinta d'ajudar a l'escalfament global o no, i fer-ho així. O també directament es poden agafar els coralls, donar-los molta calor o molt d'estrès i tal, i viure i veure
quina és la microbiota només dels coralls que sobreviuen i directament aplicar-la a altres. Gràcies a aquests estudis de microbiota s'està aconseguint revertir la situació una mica, però igualment la situació dels coralls segueix sent bastant dramàtic. Vale? Llavors, a més de totes aquestes investigacions que el que fan és curar-los, també és molt important intentar que no arribin a estar així. Llavors, jo us proposo unes quantes coses que com a individus podem fer per millorar-ho. Vale? Primer, informem-nos. Hi ha moltes associacions, molts centres d'investigació i molta informació sobre què podem fer, què està passant, com estan els coralls del món. També podem estalviar aigua, perquè com més aigua gastem, més aigües residuals produïm i més residus arriben al mar, més contaminació, etc. Llavors, les dutxes el més curtes possible. També, òbviament, no embrutar la platja, tot el que pensem que sigui contaminació pel mar, pues, al final ens estarem carregant ecosistemes. També reduir les emissions de CO2, segur que tots sabem el que hem de fer, no? Pues, transport públic, cotxes híbrids, si podem, ja ho sabeu, no? I un tema molt interessant que potser també ho sabeu gràcies al màrqueting o potser no, és que hi ha cremes solars que tenen components de conservants o el que sigui que fa malbé la fauna del mar. Llavors, hi ha certes cremes que sí que porten el logo en plan de som ecosistema friendly i tal, no sé què. Doncs comprar aquest tipus de cremes pot ser molt útil també per salvar els coralls. I ja està. Moltes gràcies. Espero que estigueu conscienciades. Gràcies. Science Queers.